Amb la mel als llavis, la Unió Esportiva Olot va tenir la victòria tocant un partit frenètic que va acabar amb 4 gols. Els vermells van començar el maig molt endollats, dominant i exhibint un joc molt ofensiu, que no va parar de generar ocasions. Xumetra i Delgado van ratllar un gran nivell marcant els centrals i portant de corcolla la defensa dels de Fernández Romo. Quan l'Olot estava fent el seu millor joc, però, el Cornellà va sorprendre tothom, estrenant el marcador amb una rematada dins l'àrea petita d'Eloi Gila, al minut 42. Lluny d'enfonsar-se, els de Garrido van reaccionar i 3 minuts més tard, Juan Delgado marcava la seva primera diana amb la samarreta vermella, aprofitant una centrada tancada de Soler. Cop d'orgull dels vermells. I a la segona meitat, els garrotxins van sortir amb la sisena marxa posada. Al minut 62, Soler engaltava un xut que impactava contra les mans d'un defensa del Cornellà. Penal i gran oportunitat d'avançar-se. I així va ser. El porter encertava la direcció del llançament de Xumetra, però la pilota cap dins. Raúl Garrido va donar entrada a Escoruela, Salinas i Xaboura. Canvis ofensius, tot i anar guanyant per donar frescor a dalt. Un Eloi amagat concentrat i un equip amb ganes d'endur-se la victòria, que semblava que no es podia escapar. Però al final, zero d'aigua freda. El Cornellà va provocar un penal quan faltaven 2 minuts pel final i Agus Medina va posar el 2-2 definitiu. Sí, és que totes hem estat molt bé, és que l'equip està fantàstic. De veritat, jo estava orgullós del nostre equip, de com estava jugant. I veia el 0-1 i no m'ho creia. I deia, no pot ser, segurament aquest partit ens donarà coses positives. I ha sigut així, hem donat la volta al marcador, en un xoc excepcional, per fora, per dins, en bones sortides de pilota, bon valor aturat, tot ho hem defensat bé. Si és que pràcticament el Cornellà no ens ha fet ni una ocasió de perill. Al final, creo que con... El penalti les ha puesto por delante y cuando tú te pones 2-1 en tu campo pues es más fácil controlar las circunstancias, ¿no? Una llàstima per aquesta Unió Esportiva Olot a la qual se li van escapar 2 punts. En tot cas, comença aquesta volta sumant i en el pròxim partit contra el Barça B a l'estadi Johan Cruyff intentarà guanyar a domicili per primera vegada aquesta temporada.